Avui farem unes magdalenes integrals boníssimes. Necessitem farina integral, sucre morè, oli, llet, ous, impulsor, sal, bicarbonat i ratlladura de llimona o de taronja. Batem bé els ous amb el sucre. Incorporem la llet i l'oli i continuem batent. Barregem la farina amb l'impulsor, la sal, el bicarbonat, la canyella i la ratlladura de llimona. Ho afegim a la preparació anterior. Primer ho batem suaument uns 2 minuts i després amb més intensitat uns 2 minuts més. Ho tapem i ho posem un mínim d'una hora a la nevera. També podem fer d'un dia per l'altre. Preescalfem el forn dalt i baix a 250 graus centígrads. Preparem els motlles amb les càpsules de paper. Els omplim fins als 2/3. Podem posar sucre, ametlla o llavors per sobre. Ho fem coure al forn a 220 graus uns 15 o 20 minuts, segons la mida de les magdalenes. Quan estan fetes, les traiem dels motlles i les deixem refredar sobre una reixeta. Queden tan bones que aviat s'acaben. Ja em diràs si et surten bé. Fins aviat!